Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Aquest cop us parlaré del detectiu Conan. Detectiu Conan, o Meitantei Conan, és una sèrie de detectius japonesa creada i dibuixada per Gosho Aoyama. Es publica com a còmic manga a la revista Weekly Shonen Sunday des de l'any 1994 i ja s'han editat més de 90 volums tankobon. La història gira al voltant de Shiniki Kudo, un detectiu adolescent a qui li fan prendre un verí que l'encongeix i el converteix en un nen de 7 anys. Gosho Aoyama va néixer l'any 1963. El seu nom real és Yoshimasa Aoyama. El 2017 va explicar que treballava una mitjana de 20 hores diàries durant 5 dies a la setmana, tot això malgrat disposar d'un equip de 6 persones que l'ajuden en la seva tasca. Quan està escrivint un capítol, procura que els diàlegs siguin simples i dedica una mitjana de 4 hores de cada cas, 12 als més complicats. L'editorial Planeta d'Agostini va publicar en català els 8 primers volums i en castellà s'ha posat a la venda més de 80 volums dividits en 3 col·leccions diferents. En total, el manga s'ha traduït a 21 idiomes i està present a 22 estats del món. La sèrie s'ha adaptat en un anime des de l'any 1996. Encara està en actiu i consta de més de 973 episodis, així com de 24 pel·lícules. La versió d'anime de Detectiu Conan és una producció de TMS Entertainment i Yomiuri Telecasting Corporation. Les diferències entre l'anime i el manga són notòries, amb episodis de farciment. S'han estrenat 23 pel·lícules basades en la sèrie. Cada pel·lícula s'ha adaptat també en 2 anime còmics publicats el mateix any. La segona pel·lícula i les successives van entrar al rànquing des dels 20 llargmetratges d'anime més taquillers del Japó. La 24a pel·lícula de la franquícia, The Scarlet Ballet, ha vist posposada l'estrena, prevista inicialment per l'abril del 2020 a causa de la pandèmia per coronavirus. La productora japonesa ha anunciat que s'estrenarà l'abril del 2021. El detectiu Conan té una banda sonora molt extensa. Hi ha 50 cançons que han estat utilitzades als crèdits d'obertura, o openings, i 60 als crèdits finals o endings, així com 23 als crèdits de les pel·lícules. Cantants japonesos reconeguts han interpretat les seves cançons per la sèrie. Com a curiositat, el 2017, Mai Kuraki, gràcies a l'anime de Detectiu Conan, va batre el rècord Guinness de ser la cantant amb més cançons d'una sèrie d'animació, amb 21 temes de diverses sèries. Les músiques i melodies que se senten de fons en els episodis, pel·lícules i oves han estat compostes pel músic Katsuo Ono. Detectiu Conan va tenir un primer videojoc des de l'any 1996, poc després del debut a la televisió, per la Game Boy. Des de llavors s'han publicat una vintena de videojocs per a diverses plataformes com Nintendo DS, PlayStation, Game Boy o la Wii. La majoria dels jocs s'han posat a la venda només al Japó. Per cert, al Japó podeu visitar la ciutat de Okuei, on va néixer el mangaka Aoyama i que s'ha convertit amb els seus carrers en un museu a l'aire lliure de la sèrie de Conan. A la mateixa ciutat podeu visitar la Gosho Aoyama Manga Factory, un museu taller del creador de Detectiu Conan. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic. De part del personal de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat, cuideu-vos i bona sort.